Hombre, pues. Blanqueado al PP. Hombre, pues que es totalmente falso. O sea, que nosotros. Ampliada d'esdeveniments, de cultura, especialment que sigui adient perquè el turisme doncs, tingui una llarga durada. No, el que no és democràtic és que una persona arribi al cap de l'Estat, que en aquest cas és el rei, i digui que ell no vol governar o que no té forces. Llavors, quan els altres intenten fer esforços per intentar governar, això és legítim i això és el que passa. I com que aquesta voluntat no es va donar el 20 de desembre, en aquest moment ens ven abocats a unes altres eleccions que nosaltres no volíem però, i que hem set els primers en intentar evitar-les. La economía real, yo trabajo en el sector privado, supongo que se refiere al tema de autónomos que está sufriendo cada día todos los gravámenes del sistema y por eso nuestra política primero empieza a apostar por ellos, empieza a apostar por la emprendeduría de la persona autónoma o por aquel que quiere hacer algo nuevo en la industria o la nueva en el turismo o lo salariales de cuotas, bajando sus cuotas de pertenencia por facturación, haciendo una serie de mejoras que lo que tiene que garantizar es que entre todos mejoremos el país. Pues en contra de lo que dicen muchos partidos, nosotros estamos a favor de ser regularización, especialmente por tres motivos. Uno, porque creo que en cierta manera cortaría el narcotráfico, porque en una segunda manera daría información a los jóvenes sobre cuál es el consumo y sus peligros. Y en otro, tercero, y que se ha demostrado en países como Canadá o Holanda, bajaría el consumo. Por supuesto, yo he dicho que primero me voy a guiar por mi código ético, es decir, que incluso no respetaría las normas de mi propio partido si en algún caso tengo que anteponer los intereses de Menorca ante los que me obliga el partido, como ya ocurrió en alguna situación, en otras situaciones del PP, por ejemplo, con el tema de las prospecciones petrolíferas. Pero indiscutiblemente yo pongo mi cargo en las próximas elecciones, lo que sea, a disposición del electorado. Cargo, diciendo el electorado. ¿Dónde bajaría el consumo? Cargo, en las próximas elecciones del electorado. Sería el momento de que no influyeran, evidentemente. Hemos pedido muchas veces ya perdón por la corrupción. Pensamos que no es evidentemente nada edificante, pero nos gustaría que el ciudadano valorara lo que hemos hecho en la lucha contra la corrupción y sobre todo apelamos al voto útil y a la necesidad de conformar un gobierno que salga ya de estas elecciones, encabezado por Mariano Rajoy. Bé, nosaltres apostem per una diversificació de l'economia. Estem invertint en I+D+I, apostem per estendre les 4G, hem invertit en Esparbit i pensam que amb un nou rep podríem donar facilitats a les nostres empreses perquè hi hagués més cosa que el turisme, tant a la part de l'agricultura com sobretot a la indústria i a les exportacions. En el meu cas, jo mai m'he plantejat que el meu partit pogués decidir qualque cosa que anés malament per Menorca i pels menorquins. En cas que això fos una realitat i jo pensés que les decisions del meu partit perjudiquen els menorquins, el que faria seria dimitir del meu càrrec, no votar en contra del meu partit. Evidentment democràtic és, legal és, simplement ja me sembla que no és la manera de defensar les idees. Jo crec que cadascú ha de defensar les seves idees independentment de les possibilitats que tingui de guanyar. Vull dir, no me sembla molt, molt correcte que només s'adjuntin quan pensen que poden derrotar el Partit Popular o que les candidatures, qualcú es presenti en castellà una candidatura només quan pensa que les matemàtiques li donaran guanyador. Crec que s'han de defensar les idees i a partir d'aquí els ciutadans tenen la paraula.
Bueno, per la meva professió jo som funcionària, però això no vol dir que no estigui en l'economia real i que no sàpi quins són els problemes de les empreses. Familiarment, precisament el meu home tenia una empresa i també ha sofert les conseqüències de la crisi, o sigui que evidentment sé el que és l'economia real i per això faig feina, precisament per endreçar-la i perquè les coses tornin a anar bé en aquest país i a Menorca. Bueno, la meva posició i la del Partit Popular és que estem en contra de les drogues, tant siguin drogues blanes com a dures. No, em sembla que el que volem i el que defensa és una joventut sana, una joventut que faci esport i no que es dediqui al consum de drogues. Evidentment no estem a favor de la legalització dels cannabis ni res semblant. Bé, ja he explicat tantes que el programa de govern és una cosa molt, molt més complexa que una decisió concreta. Una decisió concreta ja ho he dit, però crec que tinc prou criteri i és el que intento demostrar als ciutadans de Menorca com percebre quines són les coses que poden implicar una dimissió o no. I evidentment estic en contra d'emprar els notaris per coses que tenen que veure amb la ètica política o amb la coherència. Crec que tenen altres feines molt loables i molt, molt necessàries, però no entrar a dirimir disputes polítiques. A dirimir disputes polítiques. Jo crec que amb Ciutadans. Jo crec que no es va equivocar intentant formar govern amb Ciutadans en aquest cas. El que passa és que potser sí que el que és l'acord va ser massa com massa profund, no? I havia d'haver marcat unes línies generals que facilitessin potser arribar a acord amb altres partits. El que passa és que han de posar en valor que el Partit Socialista va ser el qui va encaminar, no, la part dels acords per poder formar govern, cosa que altres, evidentment, doncs, no van fer. El PSOE du dins el seu programa electoral mesures de xoc per al retorn de les persones que han tingut que marxar fora per qüestions laborals. Entre d'elles hi ha propostes per l'autoocupació i també per uns plans que van dirigits als temes de sanitat, de coneixement, de cultura, moltíssims temes que ens preocupen i que volem crear com a base del coneixement d'Espanya. Votarem consciència en Menorca sempre i la nostra feina és fer que el partit també tingui en consciència les necessitats que té Menorca i, per tant, tot el partit en bloc voti en consciència pels interessos de les menorquines i els menorquins. És absolutament democràtic. Cada partit defensa els seus ideals i les seves idees d'una manera lliure i els ciutadans són lliures per triar la seva opció. Si en aquest cas, doncs, hi ha més partits que defensen una altra ideologia que no és la del PP, cada un, com dic, és lliure. I si el PP és el qui li costa arribar a acords per formar govern, és el seu problema. Sí, ho sé perfectament. De fet, tinc 30 anys, quan vaig acabar els estudis d'administració i riscos laborals, vaig treballar 4 anys a Can Pellicer, que segurament que molts de vosaltres ho coneixereu. També he treballat 8 anys al Banc Santander i entre vaig estar d'alta d'autònom donant classes d'equitació. Per tant, sí, sé que és i sé que és també no arribar a final de mes. Entenc que aquesta pregunta va dirigida cap a l'ús terapèutic del cannabis. S'ha d'obrir un debat real i un debat profund sobre aquest aspecte i si es donés el cas, no, que els estudis, pues, avalen aquesta posició, pues, el Partit Socialista no tindria problemes amb estudiar-ho i aplicar les mesures que fossin necessàries. Bueno, la realitat actual és que cap partit podrà aplicar el 100% del programa de govern. Els ciutadans ens han demanat un canvi i ens han demanat que ens posem d'acord i entre tots, pues, arribem a aquests acords, no? Que tots tindrem que cedir. El que sí que és importantíssim és que quan una volta estiguem a les institucions compliguem el que s'ha dit. Jo no tindria cap problema en firmar-ho davant notari, no tinc cap problema en comprometre-me en que els compromisos reals seran els que s'aplicaran. Jo crec que els compromisos... Creiem que no és una qüestió econòmica, sinó que és una qüestió de diversitat i pluralitat. Creiem en la solidaritat entre els territoris, però que no és ara el debat. El debat seria que plantegem que tot poble té dret a decidir el seu futur, tal com reconeix la Carta de Nacions Unides. Ara bé, faria falta crear, o fa falta crear, espais de diàlegs perquè hi hagi una entesa real entre tots els territoris de l'estat espanyol. Creiem que s'aposta a la diversificació i un canvi de model econòmic. Per tant, apostam
per si més D més I, i apostam també per fomentar el sector quaternari i quinari, que dona qualitat en els llocs de feina. Un exemple de tot això és el model de transició energètica, que possibilitaria canviar de model energètic cap a un més sostenible, però també possibilitaria la creació de llocs de feina amb un valor afegit. Per tant, és evident que Menorca necessita un altre model, Menorca es mereix un altre model, i tenint en compte que reserva de biosfera, encara més. Jo no tinc disciplina de partit, i l'única disciplina que acataré serà la dels interessos de la gent de Menorca, i de això tots els partits que formen part de la coalició, de la candidatura, en són ben conscients i responsables i estan totalment d'acord. Mai no han dit que som tres. Jo mai no he dit que són tres perquè el PP no governi. Jo, fins i tot en la primera entrevista que vam fer en aquesta casa, el titular va ser que no anava contra el PP, sinó contra les polítiques del Partit Popular, perquè ens han duit cap a un model de societat on cada vegada els llocs de feina són més precaris, hi ha més pobresa i més desigualtat. Per tant, el que volem és revertir aquestes polítiques. Sí, tots els meus contractes laborals fins a dia d'avui som del sector privat i conec el que és l'economia real perquè sé el que és cercar feina i també sé el que és que els teus fills cerquin feina. I també crec, però, que s'ha de matisar perquè jo no crec que sigui cap festa. La democràcia no és una festa. Ara que hi hagi repetició d'eleccions forma part del nostre